Bé, sóc en David Izquierdo, sóc advocat. Abans de res vull agrair a les organitzadores i a l'Escola Politècnica d'aquí de Mataró que s'hagin fet aquestes jornades i que se m'hagi convidat per explicar una mica el que és la meva experiència i una mica el que és la normativa en aquesta matèria. I per internacionalitzar una miqueta això farem la conferència en anglès. És broma. És broma, és broma. La podríem fer en castellà, la podríem fer en català, però precisament per l'àmbit del dret i la poca efectivitat que té estudiar una carrera de dret a Espanya o a Catalunya, la farem en català perquè malauradament el que aplicarem aquí no és traslladable a cap altre país del món. Per tant, no té cap sentit que fem una conferència per internacionalitzar-la, ni parlar en anglès, ni en francès, ni en castellà, malauradament, tot i que estaria molt bé fer-ho. Llavors, bueno, jo m'havia fet una mica un guió, que el tinc aquí en paper i tal, però resulta que amb tot el que s'ha xerrat i les bones xerrades que s'han fet fins ara, tinc la mitja conferència desmuntada. Però bueno, no hi ha cap problema perquè a vegades els advocats ens hem de fer la xistera, fer una mica de màgia i sortir-nos de la manera que puguem. Per tant, estem en un judici i intentarem fer el que podrem. A veure, l'origen sobretot de... Jo vull fer una passada molt ràpida sobre aquest tema, perquè l'origen sobretot de que quedi el síndrome dels edificis malalts o que emergeixi, no és un origen especialment antic, és una cosa que ve aproximadament de fa uns 30-35 anys enrere. I tot i que hi havia un antecedent molt bèstia a París, amb el campus Jussieu, que no sé si el coneixeu, que des de que es va fer a mitjans finals dels anys 60 ha tingut problemes i avui en dia en segueix tenint. I és comú que trobeu fotos del Google on veieu aquest campus amb plàstics o una mena de plàstics grans que els protegeixen perquè han tingut molts de problemes, sobretot amb temes de niant, asbest, etc. Que és una altra de les fases que jo considero com a jurista que estarien incloses dins el que és un edifici malalt. Els edificis amb asbest, amb amiant, amb aluminosi, i els edificis que tenen una antena de telefonia mòbil. En si, aquell edifici, en el meu entendre, és un edifici malalt. Per tant, els grans monuments i edificis del món són tots edificis malalts. La Torre Eiffel té una antena de telefonia mòbil a dalt de tot, l'Empire State Building té una antena de telefonia mòbil a dalt de tot, les Torres Petronas tenen una antena de telefonia mòbil a dalt de tot, etc. Per tant, els edificis malalts són moltíssims. El problema està en que en ser un síndrome que és conegut d'una manera molt relativa i que també és relativament nou, doncs no ha generat tampoc una especial incidència a la societat perquè la gent s'interessi per aquest tema, no? Però bé, a part d'aquesta primera reflexió que jo volia fer en veu alta, sí que us volia dir que malauradament en el sistema jurídic i judicial espanyol i la normativa que tenim que regula tot el tema de possibles accions contra edificis malalts, el tema de la salut és un tema no superficial, sinó fins i tot a vegades inútil quan estàs utilitzant un procediment judicial per defensar els interessos de les persones que tenen una afectació. I per què ho dic? Perquè com que molt sou de l'àmbit de l'arquitectura i coneixeu molt bé l'urbanisme, sabeu que l'urbanisme és una disciplina molt potenta, tan potenta que és un dels causants de la crisi que tenim ara, però és la disciplina més potenta per carregar-se qualsevol problema que tinguem amb un edifici malalt. És l'única, juntament amb l'ambiental, que permetrà això. Problemes principals. Un tècnic urbanístic, un arquitecte, un arquitecte tècnic, un advocat que hagi fet moltes actuacions a nivell urbanístic, ens donarà molts criteris a nivell urbanístic que podrem utilitzar quan anem a un judici a defensar aquesta situació que afecta la nostra salut en relació amb un edifici que està malalt. L'exemple típic són les antenes de telefonia mòbil. Però hem de mirar també i hem de tenir en compte que tindrem una complicació molt gran respecte a les qüestions ambientals. No hi ha experts en qüestions ambientals que ens puguin dir, d'acord amb la normativa que tenim, aquest edifici és malalt. Jo encara no he trobat ningú.
Fa uns 11 anys que faig plates en matèria d'edificis malalts utilitzant criteris urbanístics i ambientals i malauradament m'haig d'enrefiar de mi mateix perquè no sóc capaç de trobar una altra persona que em pugui ajudar amb això. I per tant, com que jo l'únic que sé és una mica de normativa i una mica d'urbanisme, i d'urbanisme no se'n pot saber gaire perquè és molt difícil saber-ne, amb això intentes defensar els interessos de la gent que et ve al despatx a buscar-te perquè els ajudis en aquesta matèria. Llavors, clar, quan la salut és el principal problema que té una persona, et ve al despatx i li dius gairebé no em servirà de res, o quan escrius una demanda al jutjat i poses primer argument urbanístic, segon argument urbanístic, tercer argument ambiental, quart argument ambiental, i vas fent i arribes subsidiàriament com a últim argument pel cas que tota la resta no en funcionin, qüestions de salut. És una mica trist. I malauradament, en molts casos és el problema principal. A la gent no li importa que l'antena estigui muntada. Urbanísticament pot ser lletja, pot generar impacte visual, pot generar un problema i tal, però si està desconnectada i a mi no m'afecta, m'és igual. Jo prefereixo garantir el meu dret a la salut encara que la construcció sigui feta sense que funcioni. Com a construcció a mi pot no molestar-me, però l'activitat sí que em fa mal. Doncs no serveix de res. Per tant, has d'anar a carregar-te l'antena amb criteris estrictament urbanístics i els pocs ambientals que es poden fer, que cada vegada s'estan destruint més. I s'estan destruint, atenció, pel propi Tribunal Suprem, que l'any passat es va carregar les distàncies de protecció del decret de la Generalitat, el 148-2001, un decret que regula el tema de les antenes de telefonia mòbil, les antenes de radiocomunicació, a espais, ja siguin oberts, on hi ha públic en general, o espais sensibles com els col·legis, els geriàtrics, les biblioteques, les piscines, etc. Per tant, quan tens un Tribunal Suprem que no et fa cas, uns criteris de salut que no t'ajuden gaire, només tens criteris urbanístics ambientals, no tens tècnics ambientals, i a sobre, amb l'única entitat a la que et pots atrevir a fer un contenciós, perquè és la via més clara i directa per fer alguna actuació, és un ajuntament que té tot de tècnics, mentre que tu estàs sol, la cosa ja pinta malament. Per tant, necessites tenir com a persona afectada una gran força moral per dir això ho tiro endavant em costi el que costi. I si a més a sobre li sumes el temps que estaràs pleitejant, que de mitjana estaran 5 o 6 anys, vol dir que durant aquests 5 o 6 anys hauràs d'estar aguantant allò que et fa mal i sense tenir el 100% de possibilitats, perquè cap jurista que tingui dos dits de front et podrà garantir que et guanyarà un judici. Qui t'ho digui ja te'n pots mal refiar, perquè ja ho sap la Montse, per exemple, que és un tema molt complex i és molt difícil pronosticar una cosa perquè et sorprèn. Jo he arribat a guanyar judicis amb arguments pèssims, perquè no tens cap altre argument on arrepar-te, i els he guanyat, i he arribat a perdre judicis amb arguments molt consistents, perquè depèn del criteri d'una tercera persona que veu les coses una mica lluny. Entrant una mica en el tema, us volia dir que la via principal que tindreu quan se us afecti a casa vostra i la via que teniu quan el que us està passant és a les vostres feines. Molts de nosaltres treballem per compte aliena, per una altra persona, i el que fem amb aquesta persona és ocupar un lloc de treball que ens han assignat, fer unes feines, etc. Clar, un edifici malalt no és un edifici que només ens genera un problema de salut quan estem a casa en una postura de relaxació, sinó que també es pot generar quan estem treballant. Per exemple, la contaminació d'un edifici malalt pot venir donada per dir-ho d'alguna manera, per un sistema de ventilació deficient a dins de l'edifici. Aquest sistema de ventilació deficient, en principi, pot ser responsabilitat de l'empresa, que és la que ens està donant treball. Per tant, el primer mitjà que podem fer, que no té per què ser amb un advocat ni jurídicament parlant, és parlar amb l'empresa i dir que canviï allò. D'acord? Si ho fa, perfecte. Si no, molt fàcil. Agafem la Llei de Prevenció de Riscos Laborals de l'any 95 i ens mirem a veure a què ens podem arrapar allà. És una llei llarga, però és de molt fàcil entendre i
és molt senzilleta, i ens anirem amb un tècnic de prevenció de riscos laborals que ens informarà una miqueta de què va això. Jo no sóc tècnic de prevenció de riscos laborals i em dedico més a defensar la vessant, diguem, de quan algú té un problema a casa seva. Però quan el problema el tingueu a l'empresa, queixa a l'empresa, si no funciona, sindicats, si no funciona, tècnic de prevenció de riscos, i com que totes les empreses tenen obligació de complir amb la prevenció de riscos, s'hi hauran de posar. En el cas que no, cap problema, denúncia, inspecció a la Seguretat Social, i la Seguretat Social vindrà a posar multes i, teòricament, ha de dir que compleixi posant els mitjans corresponents. Per tant, aquesta la via a la feina és la més senzilla. Per tant, aquesta, quan us passi, doncs ja teniu la via clara, no us heu de gastar diners amb advocats, i per tant, barata, ràpida, efectiva. Quan el problema el tenim a casa, això ja és més complicat. És més complicat perquè quan el tenim a casa és, normalment, perquè ens el causarà un veí. Jo ja no entro en tot el que ha estat les ponències anteriors de què hem de fer a casa per minimitzar el que és el tema de la contaminació que tenim a casa, tant elèctrica com magnètica, però sí que entraria més a el que és la valoració quan ens ve per agents externs, d'acord? Tots tenim al cap que el que rebem és una immissió. Les immissions es caracteritzen perquè no són perceptibles en general, excepte que, per exemple, sigui fum, d'acord? El fum el flairem, es veu, etc, etc, no? Les olors moltes vegades es flairen, per això és una immissió també, perquè té una connotació de no percepció immediata d'aquestes coses. Per tant, una primera via que ja es va explotar i que jo vaig explotar personalment el 2002-2003 era dir que les ones electromagnètiques que rebem dels edificis veïns, per exemple, un edifici que té instal·lada una antena de telefonia mòbil, entren dins de casa meva i jo no tinc per què voler tenir aquestes radiacions a dins de casa meva, igual que no vull tenir fums, igual que no vull tenir olors dels veïns. Com que a la via civil jo puc agafar i posar un pleit contra el veí dient no vull emissions i és molt probable que guanyi el procediment, jo vaig considerar que es podia fer el mateix davant un ajuntament perquè ell pogués dir que hi havia immissions i que es vulneraven els drets fonamentals a lo que es considera el dret a la intimitat a casa meva. El dret a la intimitat a casa meva és un dret que ha de protegir qualsevol administració. Per això em dirigia a l'Ajuntament, perquè si m'anava amb la via civil i perdia, tenia costes processals i m'havia d'estalviar diners. Per tant, el que es fa és agafar i dic, vaig contra l'Ajuntament, que com a administració té obligació de garantir els drets fonamentals. A casa meva, qui decideix que entra i que surt sóc jo, això ho diu el Tribunal Constitucional tota la vida, i per tant, jo plantejo, en nom d'uns senyors que els entraven radiacions, que l'Ajuntament ha de protegir aquests drets fonamentals. Sí que és cert que l'Ajuntament ho volia fer, i tenia tota la intenció de fer-ho, però aquest ajuntament estava implicat en molts procediments contra antenes de telefonia mòbil i no podia fer això perquè es podia utilitzar en contra seva en els altres procediments, d'acord? Per tant, el que es va fer va ser simplement l'ajuntament va decidir no fer res, no contestar. Silenci administratiu, te'n vas al contenciós, protecció de drets fonamentals en l'àmbit contenciós administratiu, Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, directament, explicant que aquests senyors no volen tenir emissions que no volen a casa seva. Què passa? Sentència del Tribunal Superior de Justícia, si la voleu, me la podeu demanar, us la puc enviar escanejada, us envio a la Ivet i a la Mireia, que us la facin arribar, el que vulgueu. Diu que no poden acceptar, això el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, tres jutges, diuen que no poden acceptar aquest argument perquè per molt que nosaltres a casa nostra no tinguem l'obligació de rebre coses que no volem, entre les quals estan fum, olors, sorolls dels veïns, etc, etc, de les campanes de les esglésies, etc. Sí que si no, tots els ciutadans fessin això, s'acabaria derogant la norma que regula, derogant tàcitament la norma que permet la instal·lació d'antenes de telefonia mòbil i que per tant això no es podia permetre. D'acord? Aquest és l'argument del tribunal. Per tant, 2003, ha plogut molt des de llavors, el criteri, jo no he vist cap altra sentència des de llavors perquè ja ningú més ho ha provat, perquè no té cap sentit. Perdre temps i diners no té cap sentit. Per tant,
La única vía directa y buena es convèncer a las comunidades de propietarios que han permès la instalación de la antena que tirin enrere el contracte, si es que poden, porque el contracte els vendrá fet y redactat por la operadora y será como un contracte de adhesión, igual que cuando anem a firmar una hipoteca al banc, lo mateix. Per tant, vía descartada. O la segona serà agafar i analitzar les llicències que s'han atorgat a aquestes antenes de telefonia mòbil a nivell ambiental i a nivell urbanístic i intentar-se-les carregar. No hi ha més alternativa. El dret a la salut no importa. És molt fort, però no importa. Malauradament, és molt trist dir això, però jo fa 11 anys que faig plets d'aquest tipus, el primer em sembla que va ser el 2001, 11 o 12 anys, no recordo exactament, i mai cap jutge m'ha entrat a valorar, no, és que és veritat, aquesta persona és electrosensible, aquesta persona té problemes amb el marcapassos, aquesta persona, ningú. Ara sembla, tinc dos temes a Barcelona, d'una associació de veïns, que haurà d'entrar el jutge perquè no tinc cap argument urbanístic ni ambiental i l'únic que tinc és una persona amb marcapassos i una persona electrosensible a 15 metres de l'antena. Per tant, aquesta serà segurament la primera sentència, les dues primeres sentències que tindré, perquè hem hagut d'atacar dues llicències en relació a aquests temes, dient que fins i tot l'Ajuntament ens havia informat que les persones amb marcapassos podrien tenir problemes i que nosaltres els hem aportat la documentació en forma que aquella persona té marcapassos i que no pot estar instal·lada. No obstant això, ens ho han denegat i ens han obligat a anar al contenciós. Ara veurem com acaba el contenciós, perquè fa uns 6 mesos, 7, que vam iniciar, i veurem com acaba. Per tant, quan tinguem un problema, oblideu-vos del tema de la salut. El 90% de les ocasions no servirà per res. D'acord? Com atacarem les llicències d'obres que s'han donat o les llicències ambientals? Bueno, si és molt antic l'edifici, perquè sigui un edifici en si que ja estigui malalt, perquè tingui asbest o amiant, o perquè tingui aluminosi, etc., molt fàcil, els que sou arquitectes ho sabeu, instant un expedient de declaració de ruïna, d'acord? Amb totes les reformes que s'han de fer, segons en Joan Carles i la Montserrat, quasi tots els expedients, tots els edificis d'avui en dia, amb el cost que val arreglar-los, estaríem en una ruïna econòmica. Però bueno, en principi no serà el cas. Llavors, haurem de mirar de dir si tècnicament aquell edifici, si costés molt arreglar-lo, el 50% més que tornar-lo a fer, es podria instar la declaració de ruïna, tenint en compte que l'informe que portem del nostre arquitecte haurà de justificar la valoració econòmica, etc., etc., perquè si no ens el desestimaran de calaix i no podrem fer gaire res encara que anem al jutjat, o si tenim una ruïna legal o una ruïna tècnica que puguem acreditar. Pels casos de llicències, d'antenes que són susceptibles de llicències d'obres i llicències ambientals, com ho farem? Doncs demanarem la informació a l'Ajuntament, als expedients administratius. Ja sabeu que els ajuntaments estan obligats a donar-nos aquesta informació. Hi ha l'acció popular urbanística, l'article 12 del text refós de la llei d'urbanisme i l'article 3 d'una directiva en matèria mediambiental, que us diré el nom per si ho voleu apuntar, que jo no me'n recordo mai, però sempre la vaig a buscar i com a mi la Unió Europea no m'ha agradat mai ni en els conceptes, ni en els objectes, ni els objectius, ni les finalitats que té, vaig optar per no prendre'm ni una sola norma de la Unió Europea, ni de memòria. I per tant, no sé com es diu. Directiva 2003-4-CE del Parlament Europeu del Consejo de 28 de enero del 2003, relativa a l'accés del públic a la informació mediambiental, que diu així de clar, per tant, quan aneu a un ajuntament a demanar un expedient de llicència ambiental, els hi planteu l'article 3 d'aquesta directiva que diu: los estados miembros harán lo necesario para que las autoridades públicas estén obligadas, de acuerdo con lo dispuesto en la presente directiva, a poner la información ambiental que obre en su poder o en el de otras entidades en su nombre a disposición de cualquier solicitante a petición de este y sin que dicho solicitante esté obligado a declarar un interés determinado. Per tant, un ciutadà de Mataró se'n pot anar a Madrid i pot demanar a l'Ajuntament de Madrid que de l'antena que té a davant del pis on estarà un mes per qüestions de feina, vol tota la informació, l'Ajuntament li haurà de donar.
D'acord? Per tant, aquesta informació, o aquesta cosa, aquesta premissa la de tenir molt clara. L'acció popular urbanística, evidentment, a més, és indiscutible. Vull dir, ningú discutirà res sobre l'acció popular urbanística, per tant, la llicència d'obres també us la donaran. Què s'ha de fer en aquests casos? Doncs molt senzill, agafar i mirar d'instar el que és una impugnació de la llicència atorgada en el seu moment si estem a temps i no ha prescrit el dret a fer-ho. Ja sabeu que tots els actes edificats estan, la prescripció és els 6 anys respecte a la infracció i els 2 anys, 4 anys o 6 anys respecte a les sancions. Nosaltres que sancionin o no sancionin a Telefònica o a Vodafone o qui sigui, ens és igual. Nosaltres anirem contra la construcció i per tant tindrem 6 anys sempre en funció de la normativa del text reforç de la llei d'urbanisme de Catalunya. Per tant, si han passat els 6 anys i la construcció està feta, és molt difícil que puguem actuar amb criteris urbanístics. La segona qüestió serà analitzar si han passat aquests 6 anys les qüestions ambientals. Com ho fem amb les qüestions ambientals? Molt senzill, agafem i mirem si actualment, en base a la llicència ambiental donada, actualment l'antena segueix exercint l'activitat de conformitat amb les condicions que se li havien posat a la llicència. Si no és el cas, doncs evidentment ho podem impugnar, perquè una llicència ambiental, com tots sabeu, ha de perllongar els seus efectes mentre l'activitat es realitza i, per tant, sempre ha de complir la normativa. Per tant, aquí no tindrem una prescripció. Com es fa això? Molt fàcil. Un cop tinguem la informació de l'Ajuntament en qüestió i hem analitzat els criteris urbanístics i ambientals i sabem cap on hem d'anar a fer-ho, hem d'anar a contractar una persona que sàpiga una miqueta de la matèria, que normalment serà un advocat, que pugui tenir coneixements urbanístics, ambientals i que a més pugui agafar i tenir un recolzament tècnic, que pugui intentar tenir algú de darrere que el pugui ajudar. Si no tenim prou diners per pagar-ho tot, doncs almenys anem a buscar un advocat, i si l'advocat té coneixements urbanístics, ja sabeu que hi ha un forat entre el dret i l'urbanisme, entre el dret i l'arquitectura, que és l'urbanisme, no?, que més o menys es barreja, i quasi molts advocats dediquen a urbanisme saben coses d'arquitectura i a l'inrevés. Molts arquitectes saben qüestions de normativa. Per tant, utilitzar l'advocat i instar una petició en via administrativa a l'Ajuntament, i esperar que ens la resolguin. L'Ajuntament té, al meu criteri, 3 mesos per respondre'ns a la nostra sol·licitud, en la que nosaltres haurem de dir que volem que, per no complir amb els criteris urbanístics i ambientals aplicables, aquesta antena s'ha de o desconnectar o desmuntar. Què passarà? 99% dels casos l'Ajuntament no contesta. 1% dels casos, l'Ajuntament denega. D'acord? No m'he trobat cap ajuntament, excepte un, que hagi acceptat directament una petició i hagi actuat contra en aquest cas, una antena de telefonia mòbil. D'acord? No interessa. Així de clar. Quan ens hagin resolt aquest expedient per silenci administratiu, el meu criteri de 3 mesos, hi ha molta gent que considera que són 6 mesos. Jo no he vist enlloc una regulació específica que et digui que han de ser 6 mesos. Per tant, hem d'anar a la regulació general de la llei de procediment administratiu, que diu que quan una sol·licitud no se't respon en el termini legalment establert, s'entén desestimada per silenci. En cas que no hi hagi termini legalment establert, s'entén que és de 3 mesos. Per tant, per mi és indiscutible que l'Ajuntament en 3 mesos ha de contestar. Però bé, per seguretat, i com que sabem que estarem 5 anys pleitejant, tampoc vindrà a 3 mesos, malauradament. Per tant, al cap de 6 mesos, per seguretat, i que no ens sortim que hem presentat el contenciós abans d'hora, presentarem el contenciós contra l'Ajuntament en base a criteris urbanístics i ambientals. Ens donaran una còpia de l'expedient administratiu diligenciada per al secretari de l'Ajuntament i compararem si allò que tenim és el mateix que tenim. Per què? Perquè potser a vegades els ajuntaments per interès no envien tota la documentació, però com nosaltres l'haurem obtingut abans, podem veure si hi ha alguna cosa que està malament o que falta. Per tant, fet això, un procediment contenciós administratiu. Sobretot, què s'ha de tenir en compte del procediment contenciós administratiu? Perquè ja em queda molt poc per acabar la ponència. Tenir un tècnic a darrere que et recolzi, urbanístic o ambiental, el que necessitis.
L'advocat haurà de conèixer molt bé la normativa, però haurà d'argumentar molt bé. Per tenir arguments necessita el seu cap, el cap d'un tècnic urbanístic i el cap d'un tècnic ambiental. Tres persones sempre pensen més que una. Per tant, això és molt necessari. En el cas que no es pugui, doncs intentar argumentar de la manera que li pugui sortir a l'advocat, que és el principal impulsor d'aquests procediments. Sobretot, ho dic, això dels arquitectes que et puguin recolzar, perquè l'Ajuntament sempre defensarà la seva postura, que és la denegació per silenci o la denegació expressa, en base a tots els tècnics que té l'Ajuntament. Si ens parlem de l'Ajuntament de Mataró, hi ha enginyer tècnic, hi ha arquitecte tècnic, per tant, serà un concepte complicat. Què farem? Bueno, insistir, aportar moltes proves, totes les proves que puguem i tots els arguments per intentar desfer aquesta llicència que l'Ajuntament al seu moment va donar. Si guanyem la sentència, es pot recórrer, recorreran sempre a l'operadora perquè la citaran com a part interessada en el procediment, per tant estarem nosaltres contra dos. És a dir, Juan Carlos, per exemple, que vulgui ser la persona que insti un contenciós contra Ajuntament i contra l'operadora que és titular del servei que s'està implantant, vendrem uno contra dos, i per tant l'operadora, en cas que perdi, sempre recorrerà. Per tant, ja sabem que hem de gastar-nos més diners amb advocat per confrontar-nos al recurs. Quan hi hagi la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, imaginem que ens dona la raó, però l'Ajuntament no compleix, s'haurà d'instar l'execució de sentència. És a dir, que es compleixi en via d'execució de sentència el que ha dit el jutge, que és que aquella antena no podia tenir llicència, i com que no pot tenir llicència, no pot estar autoritzada, s'ha de desmuntar. Termini que tenim per tot això? 5 anys. Fàcilment. Diners que ens hem de gastar. Un advocat, com a mínim, amb un contenciós d'aquest tipus, com a mínim, us cobrarà 3.500 euros. Només per fer la via judicial. Si li sumem els recursos a via administrativa, 400 o 500 més, més el recurs, si és que s'ha de fer, més l'execució de sentència, ja ens podem preparar 8 o 9 mil euros a la butxaca. D'acord? Per tant, el problema és greu. I a sobre, ara hi ha algun il·luminat, perquè realment crec que és un il·luminat, perquè crec que d'urbanisme no en sap gaire, si el seu criteri és aquest, que ha pensat que les antenes es poden regular amb un pla especial. L'especial de telecomunicacions, hosti collonut, això ens ho diu la llei d'urbanisme, sí, sí, el reglament d'urbanisme, perfecte, doncs no. Un pla especial només pot funcionar si respecta el que es diu per als plans generals d'ordenació urbana o els POUMs. I un POUM mai permetrà que en un edifici amb volum disconforme hi puguem posar una antena. Per tant, un pla especial mai podrà anar en contra d'un POUM. D'acord? Per tant, aquesta persona que aquí a Mataró concretament se li va ocórrer, o a la persona que li va arribar aquesta informació i que l'Ajuntament de Mataró així ho ha implantat, em sembla que aquí hi ha grinyol alguna cosa, perquè en un edifici amb volum disconforme, que ja sabem que no es pot construir més enllà de la regulació, com hi podem permetre no només una construcció de més, sinó una activitat sotmesa a llicència ambiental. A ningú se li correria a fotre una serralleria al sostre en un edifici amb volum disconforme, no? Doncs això és el mateix. Per tant, aquest era un últim apunt que us volia fer perquè és una qüestió, diguem, complicada, complexa i que donarà de sí perquè el Tribunal Superior de Justícia ja s'està pronunciant. Vaig ser una mica de abogado del diablo. Sí, clar. És molt interessant això que estàs dient de la alçada reguladora, però no és una construcció. Jo estava pensant... Sí, sí, és construcció. És una estructura. No. Hi ha una sentència de l'any 98 del Tribunal Suprem que diu que una antena de telefonia mòbil és una obra. Aquesta sentència segueix vigent. Per tant, mentre això no canviï, jurídicament és així, per molt que els arquitectes no hi estigueu d'acord, eh? No, o sigui, a mi m'agrada fer el de l'altre per poder defendre el que vull, o sigui, és esgotar la possibilitat, el racó. Sí, sí, sí. Què necessita llicència, segons l'article 75 del Rebàs? No, és qualsevol obra. Clar, o instal·lació. Paga ICIO, l'antena? Sí. Ja ho tens. Paga, és una instal·lació, Abans de la pràctica i
Sí. A veure, la normativa que tenim, lo recomanable és 0,1 per dormir, 0,6 durant el dia, en determinades hores del dia, és a dir, en hores que estiguem, diguem, relaxats, treballant i tal, però bueno, bé. La regulació, 45.000 a Catalunya, 90.000 a l'Estat. Castellà a la Manxa, 0,6. Pero no va a impugnar, no va a impugnar el señor José María Aznar, que va a trabajar a Vodafone después de desplegar el presidente del gobierno, que va a trabajar para Vodafone, va a impugnar la ley aquesta de Castilla-La Mancha, le van a donar la raón el día, si no me equivoco, el día 15 de sí. L'any passat de l'altre. Si us sembla, podem obrir aquesta, sí. Obrim taula rodona. Però no sé de la passada, però Montse vol dir una cosa que abans se li ha quedat de dir, i ens explica d'allò que em deia. Ah, no, bueno, cuando acabe. Sí, para que no se les pase. Y bueno, a partir de aquel tema, ¿encara es vigent o se l'han carregat? No, no, ja se l'han carregat, se l'han carregat, sí, sí, se l'han carregat, no existeix. A Catalunya s'han carregat, a Catalunya s'han carregat les distàncies de protecció, ara no cal tenir cap distància de protecció per un col·legi. I ara, el més fort, jo tinc a Changi ORG, tinc una proposta de firma, que només porta 158 firmes, que va ser la nova llei de telecomunicacions, l'article 29 diu que per via d'expropiació forçosa se podran fer ficar una antena de telefonia mòbil on ells vulguin, i també el dret de pas. Sí, servitud. Sí. Això ja ve del 2003, eh? Aquesta llei la va fer el govern del PP quan abans de... en el 2003, la llei general de telecomunicacions el 2003. Per tant, si tu t'has comprat una supercasa que incompleix la llei de costes, però en aquell moment la vas poder comprar a Begur, per exemple, i veus les medes i tot el que és la Costa Brava, i estàs de collons, i veus allà un... no sé, tens un jardí perfecte i la teva piscineta, si els de Vodafone els hi diuen no, no, és que allà, com que és un punal i vull donar cobertura a la platja, vull posar una antena, els hi hauràs de donar dret de pas. Sí, sí. Bueno, no tan pringau, perquè clar, comprar-se una casa d'algú en aquest lloc on dic jo, per exemple, costaria bastants diners, eh? Però... No, no, però si el de Begú, no hi pots fer res, nosaltres ja... Supos que les instal·lacions elèctriques d'Endesa, si ha de passar... Passa. Bueno, aquí hi ha truquillo, eh? Aquí hi ha truquillo. Hi ha dos grans arguments. Però tens dos grans arguments, eh? amb una xarxa d'alta, com es diu això ara, no em sortirà ara, d'alta tensió, que és, un, han de fer sempre recorregut més curt, dos, han de mirar de que no constitueixin servituds que no serien constituïbles en casos en què s'afectés, per exemple, horts, o plantacions. Si tu tens un hort al costat de casa teva i t'ha de passar per sobre, te la desviaran. Sí, sí. Mireu, hi ha una sentència molt interessant a les Canàries, a Les Palmes. El Tribunal Superior de Justícia de Les Palmes va fer canviar el trajecte d'un hort i el va fer dividir. L'altra cosa, jo estic molt d'acord amb en Joan Carles, que la distància de protecció idònia és de 300 metres. Però a mi em sobta molt una cosa. Cal fer un informe, quan es demana el projecte d'obres per una línia d'alta tensió, del número d'aus que moriran electrocutades. I el més fort és que no demanen quanta gent pot estar afectada amb criteris de salut. O sigui, és increïble. No, no, és que... És increïble. Jo moltes vegades discuteixo per això, perquè és més fàcil tombar una d'això pels moixoners que no pas per les persones. Sí, sí, sí. Sí, sí. O per els problemes que pots tenir amb les plantes de sota, perquè es moriran. Sí, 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 sí. Sí, sí. Per tant, i l'altre avantatge que tens amb les altes tensions és que es prefereix que passi per domini públic, per tant, si pot passar per una via de domini públic, no té per què passar per una via privada, per un lloc privat, i l'altra cosa és que quan ha de passar per llocs privats ha de passar per les franges de separació entre les propietats, és a dir, pels límits de propietat. Per tant, tot això s'ha d'estudiar, has d'estudiar molt i molt bé el traçat, i anar, i que si ha de passar, almenys que passi per on ha de passar i t'afecti menys. A vegades un d'aquests criteris, traslladar la línia 50 metres més enllà, te farà estar a 300 metres. Per tant, tindràs un problema solventat. Sí, aquest amat que volen des d'Escatron fins a la Secuita, per exemple,
que es la continuación de la de Girona, que ahora me he enterado que el proyecto es que vuelven a portar la electricidad de Marroc hasta el centro de Europa y al revés. ¿Vale? O sigui, ho fan a trossos per poder trossejar la queixa de la gent, perquè després un projecte global no és això. Han fet un projecte de 15 quilòmetres d'ample per a veure quins ajuntaments estan a favor i quins d'això per poder moure el tema depèn sí. A lo que és això. Que ara està en projecte embrionari, però van anar molt de pressa i agafant ajuntament per ajuntament i portant-lo a un despatx a part i prometent-li l'hora de... Sí. Si remeneu per internet això de les aus que es moren i tot això, a les Balears, ja hi ha un estudi publicat per Endesa que diuen les aus que es moriran i tot això. I està molt bé que el llegiu perquè és un tema molt interessant. I si mireu la sentència aquesta a Les Palmes també està molt bé. Fins i tot et pots arribar a carregar una línia d'alta tensió pel fet de que se'n descuidessin de notificar-te personalment que et passaria per allà l'alta tensió. És a dir, a Les Palmes també hi va haver un cas en què un senyor no va rebre la notificació conforme li passaria per allà, perquè intervenen dues administracions, l'Ajuntament i la Comunitat Autònoma per l'autorització. D'acord? Llavors, l'Ajuntament el que va fer va ser donar la llicència per passar per el que era el seu terme municipal i en aquest senyor no li va notificar. I llavors la Comunitat Autònoma, tenint en compte que ja tenia la llicència de l'Ajuntament, va atorgar. Aquest senyor se'n va anar al judici, va guanyar i per la teoria dels actes administratius consecutius, que si anules un han d'anular els de darrere, van obligar a enderrocar la... És una sentència, ostres, no sé si és 2003 o una cosa així. Llavors, suposo que després ja devien arribar, jo ja no vaig seguir el tema, però devien arribar a alguna mena d'acord i tal, després els diners sempre manen, com sempre. Però... Mitiga, però... És que la radiació està sota terra, o sigui, no està a l'aire, no es veu, primer que no està a l'aire, és menys, però la radiació que és a terra, continua estant allí, i més per les persones. Si el camp és d'alta tensió, estic part d'anar per les urbanitzacions i tal, i el que explicava jo en una casa adossada, que te passen pel servei, no passen pel mig del carrer, passen per la cera en qüestió. I aquella cera, ja et dic, ja de 2 metres o més, depèn la potència de la línia d'alta tensió, entra dins del jardí d'una casa adossada. Si és una casa, un bloc de piso, entra dins de la línia. Però ojos que no ven, no passa res. Perquè la línia hi ha la mitja tensió, no? Això no... Tornem, no t'agrada, depèn, és com la brasa, depèn del tamany de la brasa, hi haurà una afectació més o menys. Jo quan parlem dels 300 metres aquests, és el més gran. Hi ha moltes urbanitzacions, per exemple, que Antiga, les línies de mitja tensió van al paral, van... Però que estan enroscades, o van en palometes amb 4 cables, doncs aquestes contaminen més que si van enroscades. Això és molt important, però bueno, això és un altre tema. Si els cables d'alta tensió, que això és un tema de salut important, si us fixeu a les ciutats, a la façana estan enroscats els cables, ¿vale? Estan, o sigui, entrellaçats i ficats. Emissió zero. Us recordeu de les bombetes, bueno, dels cables de les cases antigues, d'aquelles de roba, que els cables de 125 anaven així enroscats? Sí, ara està de moda per estètica. Bueno, sí, doncs ara això ho apliquem al tema de les radiacions, si van enroscats no emitin perquè s'anulen entre elles les radiacions. Totes les palometes que durant tota la vida les han tingut de 125 o 220 als pobles rurals, inclús a les ciutats, de 3 a 4 o 5 metres cap dins de casa t'arriba el camp elèctric i camp magnètic. Per què? Perquè està creant un gran camp i si hi ha un consum, un gran camp més. Si s'han entrellaçat, ara estan canviant moltes d'això, que això és una d'això. Vaig estar en una població de Múrcia que en el temps de la gran boom de construcció, en lloc d'agafar i soterrar línies, enroscades, van començar a fer així i els cables tots ajuntats i pegats a la d'això. I en una casa, jo dic, hi ha un camp magnètic en aquesta dona dormia a baix al sota, no? I baixant el magnetotèrmic a baix al sota tenia 50 de camp magnètic, no pot ser, és impossible. Vaig començar a mesurar, a escanejar per les parets i resulta que a la d'això del despatx tenia més de 2.000. No pot ser, que no hi ha llum. Surt a fora, la farola i el que és el cable que havia l'Ajuntament o la companyia havia posat allí tapat amb una xapa, perquè m'ha de dir el tècnic, no, que està tapat amb una xapa, no passa nada. Doncs allí estava el problema. Ara fa 2 mesos, l'associació de veïns allí, que té una gran potència i tal, a raó d'això hi ha... També el problema de transformador tenia una fase malament, etcètera, etcètera, i ara ja els han arreglat tot aquest problema.
A vegades, per problemes que funcionen malament, si parles mala companyia i ells veuen que d'això tu ho arregles. O sigui, que tampoc cal arribar a l'estrem. No, no. A vegades si parles directament i t'ho arreglen, eh? Nosaltres vam parlar amb la companyia perquè teníem uns cables d'alta tensió que entraven 500, 700 nanotesles a tota la casa, el camp magnètic tota la casa, perquè no es podia. Llavors vam parlar amb la companyia, vam tardar 2 anys i ara ho tenim, com ha dit el Joan Carles, 0 campo magnético, no, nada, absolutament. Però parlant amb la companyia de l'AN, va ser amb l'AN. Sí, l'AN. Com podem consultar això, aquests valors límits? Tenim les referències. A veure, jo tinc els valors de la Baubiologia, els valors que s'utilitzen a la... Jo els tinc a la pàgina posat, hi ha la norma de la Baubiologia, la podeu descarregar i, bueno, també... Sí, les normes... La norma estatal és un decret del 99 i la norma catalana és el 2001. Com sempre, és el mateix criteri que quan parles d'un excés de velocitat, no? Per exemple, pots agafar i dir... jo, com a estat, considero que l'autopista es pot anar a 120, no? L'estat diu això i la Generalitat diu no, jo a les autopistes de Catalunya vull que vagin a 100. Val? Tot i que no té competències de trànsit, perquè seria nul si ho fes en base a les competències de trànsit, ho traslladarà a les competències ambientals, que és el que va fer Barcelona, i per tant podria ser més restrictiu. El que va fer la Generalitat el 2001 era, com que el Reial Decret del 99 de l'Estat deia 90.000, bueno, és que depèn dels valors que utilitzem, però bueno, 90.000, perquè com hem parlat sempre de 0,1, és 90.000 a l'Estat, d'acord? Comunitat Autònoma va reduir a la meitat, 45.000, d'acord? L'idoni per dormir és 0,1. I li doni per resta del dia 0,6. Què passa? Quan les operadores te presenten una sol·licitud de llicència, te diuen compla la normativa. Per què? Perquè et dona, jo què sé, 150 o 180. Clar que compleix la normativa. Si el límit està aquí dalt, és com si tu tens un cotxe i et diuen a l'autopista pots anar a 5.000 per hora. Jo aniré a 300 i diré no, jo no vaig amb excés de velocitat. Home, ja, però que està generant un risc una mica heavy, no? Doncs pues ja està. Dues preguntes, una és que se me'n va del tema dels transformadors d'abans, és a dir, quan com a tècnics, no? Hem de col·locar l'AET perquè ens toca, perquè ja hem cobert el tema de... ens toca en el nostre edifici. Tu estàs cedint un espai, o el promotor està cedint un espai perquè t'instal·li... Tu tens el dret de demanar, per exemple, jo sé que hi ha els transformadors, no sé si són els toroidals, que emeten moltíssim menys, Juan Carles, és veritat. Són aquests precisament que funcionen amb aquest cablejat que està enrotllat i no sé què i que emeten moltíssim menys que no pas un altre tipus de transformadors. Pot demanar que t'instal·lin aquest? O es pot demanar un canvi? No. No, perquè són aspectes, diguéssim... Són aspectes que decideixen ells. Diuen, no, però jo necessito un transformador i vull aquest, i punt, s'ha acabat. A més, el fort és que tu ets el propietari, però no hi pots accedir perquè se't genera un dret de servitud a favor d'ells i a més els has de donar un espai que ells hi puguin accedir, entrar i sortir fàcilment. I una altra pregunta que se m'acudia és, sé que en altres països desconec els valors límit, però que, per exemple, el tema de les telefonies mòbils, no? O sigui, la freqüència a la que nosaltres funcionem aquí, que es considera com a bona el tema de telefonia mòbil, és molt més baixa i la telefonia mòbil a Holanda o a Suïssa funciona de la mateixa manera sí. que aquí. Sí. I menys menys. La primera conferència que es va fer a Salzburg l'any 2001 i allà es va dir el 0,6 i van molts països ja ho van adoptar. Aquí a Espanya això del 0,6, què és esto? Vull dir que no fructifica. 0,6 volts metre dintre casa és impossible aguantar-ho. No, evidentment. Precisament jo dormia a l'habitació aquesta, que us dic que està a 23 metres, és quan vaig tenir aquest efecte atèrmico per autorregular-me i aquest mal de cap brutal. Però això segurament... Vaig canviar i vaig posar un apantallament, com ha dit el Joan Carles, a la finestra. Les primeres cortines, com heu vist, es van cremar, i després vas posar una pantalla ben diferent i ara jo no... Vale, rebo, sí, però el meu cos pot autorregular-se, abans no podia. És que no podia, i era 0,6 volts. O sigui, que exteriorment em sembla molt bé que vulguin 0,6 volts a fora, però a casa meva, jo la veritat, no. Que els juristes
arribessin a un lloc amb els arquitectes, amb salut pública, amb una sèrie de persones que diguessin no, casa teva blindada, perquè casa teva no tenim cap, cap, jo no tinc dret a estar. Sí. A veure, tu quin dret tens a introduir un cas? Però això, clar, com que els propis juristes en els que se'ls planteja això, que són magistrats del Superior de Justícia de Catalunya, diuen que no. Què has de fer? Això és terrible perquè és la teva casa. Què has de fer? Hogar d'un hogar. O sigui, tu vas a casa teva i dius, oi, quin dia de treball més dolent que he tingut. Si es veiés, podríem fer-hi alguna cosa? Segurament. De totes maneres, jo crec que la telefonia mòbil serà com el tabac, eh? Sí, ara ens estem queixant, fa 20 anys, 22 anys que funciona la telefonia mòbil, des del 94 o 93 o així. I molt bé, i tots tenim una obsessió també, bueno, ja sabeu què factura, si no ho sabeu us ho diré, no. Què factura Vodafone a Badalona amb un equip de 3 antenes, 1.200.000 euros al mes, sí. Per tant, imagineu-vos totes les que té, eh? Multipliqueu, és el negoci del segle, no hi ha cap negoci com aquest, ni la droga, eh? No, evidentment. No, de veritat, eh? És un tema econòmic. No, és així, van a saco, els importa un pito. Penseu que la cobertura de mòbil està comprovada que és a 0,0001 hi ha cobertura a un telèfon sense emetre cap tipus de radiació. Passa que això que equivaldria a canviar tota la infraestructura tal com hi ha ara i això val mils i mils de milions, però això no volem passar pel túnel. És possible que tinguem, que funcionem amb el telèfon mòbil sense necessitat d'estar tan radiat. Sí, però la gent, això sí, és com el tabac, eh? D'aquí 30 anys la gent caurà com mosques. No, sí, no. És igual que... És així, eh? És així de trist. I després d'aquí 30 anys hi haurà el típic jurista que farà la típica demanda dels Estats Units en comptes de tabacalera contra... Eh? I a partir de llavors tothom començarà a veure els problemes. Però...